Bona nit, avui a l'Informatiu parlarem sobre l'enfonsament d'una casa al carrer Teresa Uller. El carrer a hores d'ara encara està tallat per motius de seguretat. Sí. També parlarem de, de la instal·lació de l'Assemblea Nacional Catalana a Cardedeu que ha estat robada davant de l'estació de tren. Una instal·lació que feia denúncia dels mals serveis de Rodalies i una crítica a les inversions en infraestructures que es realitzen des de l'estat espanyol. A la secció de Cultura veurem com va anar la darrera conferència de l'Aula de Cultura, que en aquesta ocasió va rebre l'escriptora i periodista en part Moliner. Durant la conferència, Moliner va parlar sobre el seu llibre Tot això ho faig perquè tinc molta por, que va rebre el Premi Mercè Rodorella l'any 2015. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. La passada nit Catalunya es va veure sorpresa per unes intenses pluges que, tot i esperades, han generat més d'un ensurt. A Cardedeu aquestes pluges han causat l'esfondrament d'una casa al carrer Teresa Uller. Cal a dir, però, que la casa ja estava en mal estat i mostrava algunes esquerdes. Les fortes pluges van precipitar aquest esfondrament i, per sort, no s'ha hagut de lamentar cap víctima. La coberta d'una casa deshabitada situada al carrer 3 a Uller número 9 es va esfondrar ahir poc després de les 9 del vespre sense provocar cap dany personal. La paret mitgera que separava la casa del solar 8 del costat va caure, cosa que va provocar l'esfondrament en cadena de la coberta. L'edifici feia anys que estava abandonat i deshabitat i probablement el detonant de l'ensorrament va ser la pluja intensa d'ahir a la tarda. La policia local va tallar el carrer de forma immediata i a hores d'ara continua tallat pel risc d'enfondrament de la façana. Els bombers també van actuar-hi per fer les primeres tasques de comprovació de l'estat de l'edifici. Des de l'àrea de territori de l'Ajuntament s'ha contactat amb la propietat per tal que adopti urgentment mesures de seguretat per evitar més enfonsaments i perquè enderroqui la façana que està a punt de caure. Sense rastre i com si s'hagués esfumat. Així ha estat el robatori de la instal·lació que l'Assemblea Nacional Catalana de Cardedeu havia col·locat davant de l'estació de tren a principis de setembre. Dos grans plafons de fusta denunciaven la mala inversió de l'estat espanyol pel que fa a infraestructures i, en concret, als mals serveis de rodalies. El més sorprenent del robatori és que, entre plafons i blocs de formigó, la instal·lació pesava al voltant de 400 kg, que han desaparegut sense deixar cap tipus de rastre. A principis de setembre, l'Assemblea Nacional Catalana de Cardedeu instal·lava davant l'estació de tren uns plafons de denúncia on s'exposaven un seguit de dades en referència a les inversions en rodalies en contraposició a les inversions realitzades amb l'AVE. Un mes després de la seva col·locació, el plafó va desaparèixer sense pràcticament rastre. Únicament un dels ancoratges i una brida metàl·lica resten al lloc on fins ara estava la instal·lació. Home, evident, és a dir, requereix un mínim i planificar ho requereix que d'alguna forma algú eh, doncs, eh, des, eh, posi d'acord amb un equip, que com a mínim, no sé que ho veus tu, Madeu, i diríem que han de ser un mínim de, de dos, tres persones, tres, tres, dos, tres, quatre, mínim. Tres, quatre, tres, mínim, quatre persones, una furgoneta gran o una camioneta eh, amb, amb d'aixòs amb, amb, amb força espai, perquè allòs és voluminós, sobretot el que són les bases, etc. I eh, una, uns estris, perquè hem vist que no hi ha trencament físic de, de material, no hi ha material per terra, però vull sumar en, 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 dur d'una manera neta i d'una manera absolutament, eh, gairebé diríem per més expressió, professional. Per tant, no és una, un acte eh, així d'algú que, se li, que es vol en un moment determinat i ve fer una brotolada, no és això. La instal·lació estava formada per dos panells de fusta grossos i amb unes bases de formigó per tal que sobrevisqués a la intempèrie. En total, més de 300 quilograms que han estat robats sense deixar cap tipus de rastre. L'ANC de Cardedeu ja ha interposat denúncia davant la policia local. Bé, ho pues va interposar denúncia, l'altra cosa és que no tenim doncs, uns indicis suficientment per, per deduir qui pot haver sigut, per això ha tingut que ser una cosa molt ben organitzada, doncs tampoc pot tenir un recorregut doncs, eh, molt llarg, aquesta denúncia. Un robatori que, segons els membres de la l'ANC, demostra que la instal·lació realment estava tenint el seu efecte, ja que, òbviament, a algú no li agradava la denúncia que els plafons exposaven als usuaris, que cada dia se'l creuaven al baixar del tren. El cap de setmana deixava una trista notícia a les files d'Esquerra Republicana de Cardedeu i en general a la vida política del nostre municipi. Teresa Masó, regidora de l'Ajuntament de Cardedeu entre els anys 2003 i 2011, va morir la matinada del 9 d'octubre després d'estar ingressada durant dos mesos per una greu malaltia. La cardedeuenca de 63 anys havia estat regidora de participació ciutadana engegant diversos projectes per tal de fomentar la participació en les decisions claus del municipi. D'aquesta manera va posar en marxa eines com el Consell de la Vila. Masó també va ser la responsable de tirar endavant la Fira d'Entitats o presidir el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. Qualificada com una dona discreta però ferma, va ser una de les regidores que van signar el manifest pel dret a decidir. Val a dir també que Teresa Masó va ser de les persones que van fer possible el naixement de Radio Televisió Cardedeu i que sempre havia estat sòcia de la nostra entitat. Des d'aquesta de casa, casa volem fer arribar el nostre condol als seus amics i familiars. El diputat d'Esquerra Republicana al Congrés, Joan Tardà, va visitar Cardedeu la setmana passada per parlar sobre el procés independentista. El diputat va, co va compartir a la texta i els passos que, segons el partit, s'han de dur a terme per tal d'aconseguir la independència de Catalunya. Aquests són legislar en l'àmbit de la seguretat social, de la recaptació d'impostos i de la transitorietat jurídica. Segons el diputat, totes aquestes lleis s'haurien d'aprovar abans de la tardor de l'any vinent perquè el procés es pugui dur a terme de manera satisfactòria. Una de les claus imprescindibles perquè el procés sigui un èxit bons tarda és fer-ho de manera pacífica i rigorosa per poder tenir el suport i el reconeixement internacional. A més, pel polític, el més complicat, l'escull del 27-S ja està superat i el que queda ara és aconseguir que la gent identifiqui amb la república. Això comportarà grans pactes polítics. Aquesta república de la que, parlat, de, de la que parla Tardà significaria un millor repartiment de la riquesa i una democràcia no supeditada als poders financers. Joan Tardà va finalitzar l'acte fent un balanç positiu de la situació actual del procés. Segons el diputat d'Esquerra Republicana, només falta Caputs de Mont, Junqueras i la CUP i els ciutadans continuïn lluitant i fent força. Sí. Sí. Avui us presentem un nou projecte compartit entre Es Biosfera i Cal Cerdà. I és que entre tots dos s'han proposat tirar endavant un blat ecològic de Cardedeu. Per tal de recaptar diners per tirar endavant aquest projecte, han engegat una campanya de micromecenatge a través de la pàgina web Bercami. Si tot va sobre el previst, el juliol del 2017 tindrem blat ecològic i de Cardedeu. En aquests camps es conrearà el blat de Cardedeu i el seu nom serà Blat al Sac, un projecte que va arrencar de la mà d'en Jordi Bonet i que podrem trobar el juliol del 2017. És biosfera, doncs fem cursos de pa i fins ara doncs, li comprem al Santi, de Can Jornet, a Gallecs, i és una farina excel·lent, però sempre he pensat que podríem fer-ho aquí, podríem fer-ho a Cardedeu, perquè Cardedeu té una tradició cerealista i no sabíem qui fer-ho, eh, és Biosfera, moltes de les coses que li comprem a Cal Cerdà i em va venir el cap que en Marçal i, la, i els seus companys ens podien donar un cop de mà i poder portar a terme doncs, una farina que sigui de proximitat i ecològica. La manera de, de fer arribar aquest projecte del blat al sac és parlar amb la gent, parlar amb els forners, parlar amb els botiguers, parlar amb la gent que ja fa pa a Carradeu, però també és adreçar-nos a la gent que no coneixem, no? i per això se'ns va córrer doncs, de fer un barcami. De moment, la idea encara s'està gestant, però amb el temps podria créixer i produir-se grans quantitats de blat. La previsió que tenim, uns 2.000 quilos estaria molt bé. El que passa és que és un camp que anem una mica cegues, perquè és una terra una mica així difícil i hem de veure aviam com va. Estaria superbé 2.000 quilos, però ja en parlarem de quan surten. Aviam, el projecte que tenim ara és, és, és com un tastet de veure com va tot. Si la cosa anés bé, clar, llavors necessitaríem bastant més camp i llavors ja obriríem a, a més gent que volgués participar. Un projecte que neix amb una idea molt clara per part dels seus creadors, l'autosuficiència cada vegada eh, tinguem que dependre menys de, de, de les grans marques i poder-nos poder proveir d'allò que és per nosaltres necessari, que en aquests moments són els aliments. Si no aconseguim abastir-nos dels nostres propis aliments, doncs, doncs sempre tindrem una, una mancança. Eh, pensem que no, això no es tira enrere, sinó és recuperar el que teníem que haver fet des de sempre, no que no haguéssim tingut que perdre mai i crec que el blat al sac ens pot donar aquesta distinció, aquest arrelament a la terra, amb un producte absolutament mediterrani, que són els cereals, que tots formen part de, forma part de la nostra dieta. Aquest dimarts es celebrava una nova conferència dins el 15è cicle de conferències de l'Aula de Cultura al Centre Cultural de Cardedeu. Aquest cop, l'escriptora i periodista Ampar Moliner visitava el nostre municipi per parlar sobre el seu llibre Tot això ho faig perquè tinc molta por. La mediàtica col·laboradora del programa Els Matins de TV3 és coneguda pel seu humor sense embuts i les seves opinions sobre el procés independentista. A la memòria de molts espectadors encara queden les seves polèmiques imatges cremant una Constitució espanyola en directe ara fa un any i mig. Aquell protagonista, aquell protagonista Dues mares que... de l'escola que fan Crec running que... pel bosc un presentador que vol lligar-se a l'entrevistat, la por que un fill prengui mal, la parella que ja no riu, l'esnovisme gastronòmic i moltes d'altres neurosis quotidianes apareixen al llibre Tot això ho faig perquè tinc molta por. Amb aquest recull de relats, en Part Moliner fa un cru retrat de la nostra societat, la majoria històries tristes, però algunes també amb el toc humorístic que tant la caracteritza, però sobretot relats sobre la por i sobre com reacciona la nostra societat davant la por, sovint fugint, sovint paralitzant-nos. Jo crec que, que corro, jo, jo cor, corro de, de veritat, vull dir, jo sóc corredora i també corro mentalment, és a dir que jo crec que mmm, la idea d'anar endavant, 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 no no, no puc fer no puc anar mai enrere, doncs és la que em fa perdre la por. Tot això ho faig perquè tinc molta por, va ser guardonat amb el Premi Mercè Rodoreda l'any 2015 i s'ha qualificat com el llibre més àcid i savi d'Empar Moliner. L'escriptora i periodista, molt coneguda pel seu humor irònic i la seva participació al programa Els matins de TV3, s'ha fet especialment mediàtica amb les seves opinions respecte al procés independentista. Jo diria que el guionista del procés és el millor, del, necessita un premi un Grammy, no? és, és boníssim. El, um, sí, que estan jugant amb por, clar, clar que sí, i estan jugant també amb el cansament, no? És, ningú pot ser un heroi durant set anys, pot ser un heroi una temporada, dues, però, però, però ni un futbolista pot ser un heroi durant una dècada, no? Nosaltres fa molt de temps que estem fent d'herois. La conferència sobre el llibre d'en Parmoliner s'ha realitzat dins el 15è cicle de conferències de l'Aula de Cultura de Cardedeu. La propera sessió serà dimarts 18 d'octubre a les Bars Oberdi, al voltant del documental Cadós tocant el cel. El cicle Cardadeu amb l'art vigent presenta una nova exposició al Museu Arxiu Tomàs Balvei, del taller a l'escenari. Aquest és el nom amb el que els germans Castells ens han mostrat el seu treball com a escenògrafs. Un recorregut per la seva història amb més de 35 anys de treball dedicats al teatre, al cinema i la televisió. Escenografies de tota una generació marcades amb eh, escenografies com de Dagoll de Gom, La Cubana o Pepe Rubianes. Maricel, les tres dines de l'orfanat o el perfum són només algunes de les obres on els germans Castells han participat dins la seva llarga carrera com a escenògrafs. Més de 35 anys dedicats al món del teatre, televisió i al cinema com a responsables de recrear aquells espais on passen les històries. Ara podem veure molts d'aquests treballs a l'exposició del taller a l'escenari, el record d'un conjunt de projectes que han quedat a la retina de tota una generació. Ah, sí, home, el que ha dit el Josep de la Comana de les Tresines són fonamentals en la memòria col·lectiva. Eh? Mm. Um, clar, és que hem fet molt i molt variat. Bé, I, i, perdona, i treballar per Maricel, doncs també va ser un punt molt important, tot i que, com diu el Jordi sempre, no vam fer el barco. Vam fer tot aquell envoltori, eh? Vull dir, perquè sempre se'ns atribueix i, i no, i vam participar i poquet en no, el barco. Però mm, vam fer i vam fer aquell cartell meravellós que encara està, encara s'utilitzat en aquesta última representació i vull dir, és un cartell que forma part ja de l'iconografia del, del país, no? de la memòria, del teatre. Només arribar una imponent entrada que havia estat exposada al Mercat de les Flors fa més de 20 anys ens obre les portes d'aquesta exposició. Un cop dins no sols podem veure alguns dels seus treballs o maquetes, sinó que també podrem conèixer la seva intimitat creativa amb una representació del seu entorn de treball. Doncs bé, que agraïm al museu que ens hagi donat aquesta oportunitat d'ensenyar a Cardedeu la feina que fem i amb la nostra gent que ens estima i que no tenen la possibilitat de... o per lo que sigui, de venir al taller i de seguir-nos, doncs aquí els podem ensenyar eh, un petit racó de tot el que és la, la nostra feina i i, bueno, i que hem fet una exposició, bueno, no sé si es pot dir exposició o mostra de de tot eh, aquest món que nosaltres tenim que és el món del teatre en el qual doncs som uns uns entusiastes, i uns enamorats. Aquesta exposició es podrà visitar al Museu Arxiu Tomàs Valvei de Cardedeu fins al proper mes de març, una oportunitat única per veure en primera persona el treball d'aquests dos artistes, que ja formen part de la història del teatre del nostre país. Diumenge passat el Centre Cultural s'omplia per rebre una obra que ja ha voltat per tot Catalunya i que el passat cap de setmana feia parada a la nostra vila. Un espectacle de pallassos poc convencional, amb diferents interpretacions, que al final el feien apte per a tots els públics. Sens dubte, RUM era un dels espectacles d'aquesta temporada al Centre Cultural més esperats i que van aconseguir omplir la sala. Rumi i companyia fa anys que no treballen. Ningú els crida per actuar en lloc. Els pallassos malviuen al magatzem, però un bon dia reben una trucada inesperada, un bolo. Així comença Rum, un espectacle dirigit per Martí Torres i en memòria de Joan Montañés Martínez, més conegut com a Monti. Rum és un projecte que va néixer eh, del Joan Montañés, el Monti, que era un pallasso molt, molt conegut aquí a Catalunya, i que volia fer el darrer espectacle abans de morir-se. Li havien diagnosticat càncer i em va trucar per, per fer aquest espectacle i vam començar a assajar un espectacle també és es d'aigua al rum, però el Monti es va morir durant el procés. Aleshores vaig veure com amb la necessitat de, de, de fer aquest, aquest espectacle, evidentment no podia ser el mateix perquè no hi era ell, i vam fer un espectacle que parlés dels que es quedaven vius, no? els de la companyia, de la seva companyia, no? que en aquest cas és Rumicia. I aleshores vam intentar fer un espectacle amb la mateixa manera que tenia ahir de treballar els pallassos, adaptant a números clàssics de pallassos i portant-los a un estil més gamberro, més contemporani, més modern, però també sempre amb l'estètica de pallasso clàssic. Guillem Albà, Joan Arquer, Roger Julià, Jordi Martínez i Pep Pasqual són els cinc pallassos que li donen vida a l'espectacle RUM, una obra que fuig del típic espectacle de pallassos. Aquest espectacle està dirigit a tots els públics. De fet, el divertit de tot plegat és que venen nens d'un any fins a avis de 99 i 100, no? I tothom surt feliç, i això és el més bonic de, de, de fer aquest espectacle i l'altre nou que hem fet ara, que es diu Rúmia. És, jo crec que no té edats, no té, no té cap tipus de distinció. Justament molta gent es pensa que per fer pallassos és, és un infantil, però nosaltres utilitzem un llenguatge amb moltes capes, on els nens riuen d'unes coses i els grans en poden riure d'altres. RUM va omplir el secucar de gom a gom, amb un espectacle ple de riures on l'humor, la música i els pallassos eren els protagonistes. 30 anys després de la seva creació, el pintor Josep García Egea ha presentat les seves obres de l'exposició titulada Pintures negres a la capella de Sant Corneli. Més enllà de destacar per la seva forma, les peces destaquen pel seu contingut, totes elles crítiques socials encara aplicables al context actual. El pintor expressava en les seves obres allò que aleshores socialment li preocupaven, temes que, segons García Egea, amb el pas del temps encara s'han agreujat. La pobresa, la corrupció, l'agressivitat, aquestes són un exemple de la temàtica de l'exposició del pintor Josep Garcia Egea. Pintures negres, així com es titula el recull d'obres que el pintor va representar fa més de 30 anys. Tot va començar una tarda plujosa d'estiu en un bar de set cases. Estava jo estiguejant a set cases i sempre anava a sortir a pintar paisatges que m'agrada molt i a ja, les barques que hi ha... I aquella tarda es va presentar una tempestat i no vaig poder sortir. Llavors em vaig quedar a dintre del que era el, bar, allà on estàvem, i vaig començar a pintar per figures rares. I d'allà ja va sortir tot. La inspiració va estar en fer-ho fos, molt no fos, quasi negre, i una petita llum que anés reflexant el que volia significar. En el seu moment, el pintor va representar situacions en les que l'home esdevé vulnerable i miserable. Obres de temàtica social que, 30 anys després, segons el pintor, poden encaixar en el context actual. Amb l'aquarela opaca, el pintor remarca l'expressivitat del rostre en les seves representacions de la figura humana. Aquesta és l'obra preferida de García Egea. És una obra que jo m'estimo molt, perquè m'hi he passat moltes hores, però moltes. Eh? I algun discocet, també. Perquè hi ha hagut gent que, quan jo he fet aquesta exposició, l'han tractat de dimonis i, i d'altres adjectius que la veritat no és la meva intenció de mostrar el dimoni. Hi ha gent que ha vingut aquí a la porta i quan ha vist això ha fugit. Oi? No sé per què, perquè jo vi, a mi em faria por una aranya, una taràntula, però un àspit, no? Agradin més o menys les obres, l'exposició Pintures Negres no deixa indiferent a ningú. L'associació I Som disposa ara d'un obrador per fer bombons. L'entitat ha creat un projecte per la inclusió laboral de persones amb discapacitat psíquica i ho ha fet a través d'un taller de pastisseria. Fa uns dies rebien a membres de l'associació a que incorporaran part d'aquests aprenentatges al restaurant que porten al Teatre Auditori de Granollers. Bombons de xocolata, de taronja i torrons. Això és el que a partir d'ara farà l'associació I Som. Amb el seu nou obrador i la col·laboració d'altres associacions de disminuïts psíquics del Vallès Oriental, estan fent un projecte per treballar la inclusió social i laboral. Aquesta tasca la fan a través d'un taller de bombons. Apadis és una de les associacions que s'ha adherit al projecte i ja han estrenat aquest nou obrador per oferir després aquests bombons al Teatre Auditori de Granollers, del qual en porten al restaurant. Doncs hem estat fent banyant uns arrugats de xocolata, hem fet uns bastonets de taronja, Eh, fet, eh, els interessa molt per combinar amb el cafè o amb copa de cava unes peces de xocolata amb fruits secs o amb fruites eh, Va, hem fet un sortit de, de productes, estem en, en període de proves encara, per això hem fet un, un postre pel restaurant i, i un producte per als caterings. Amb aquesta iniciativa el que es pretén és donar una sortida laboral a totes aquelles persones que els costa trobar un lloc de feina per la seva discapacitat i que ells mateixos es sentin capaços de dur-la a Molt bé, i avui què heu vingut a fer? Telemaia, heu fet un grup i què heu vingut a fer aquí? Treballar amb xocolata. Molt bé, i què és el que t'ha agradat més? No, menjar, no. menjar és el que t'ha agradat no. més. Però menjar he menjat al començament només. I has agafat la màniga? Sí. I has posat la xocolata dins dels motllos? Sí. sí. T'has emmortat o no t'has emmortat? Sí. sí. Treballar amb alguna empresa? Sí. I què és el que t'agradaria fer, tu? Oh, eh... Porque... pastisser. Pastisser, t'ha agradat? Sí. Molt bé. I avui què tal, els bombons? Eh... Està perfecto. Perfecto? Molt bé. Hi alguna cosa més? No. Vols tastar un bombó? Sí. Doncs va. Gràcies. <laughs> ¿Está bo? Sí, <laughs> Continuem amb la secció d'esports i ara els hi parlarem de De Mano en Mano. Es tracta d'una associació que treballa per l'apropament de l'esport a les persones amb discapacitat psíquica. Amb aquesta filosofia, De Mano en Mano no se'ls fomenta espais de trobada i oci, sí, sinó que també busca demostrar a l'afició que aquest tipus de discapacitats no són un impediment per posar-se un dorsal i sortir a practicar un esport d'equip. El Club d'en Vol de Cardedeu s'ha adherit a aquesta iniciativa amb un equip sènior que defensarà els colors del seu club amb una lliga contra equip de tot Catalunya. El club d'handbol Cardadev estrena temporada amb un equip més dins del seu planter. Amb la col·laboració de l'Associació de Mano en Mano, el club engega aquest nou equip format per jugadors que pateixen algun tipus de discapacitat psíquica. Aquesta associació treballa per tal d'apropar l'esport a persones en situació de vulnerabilitat i en especial a les persones discapacitades. Però no sols es tracta d'esport, sinó també de compartir i gaudir de l'oci i el temps lliure. Molt motivats, és una experiència nova. L'embol eh, és, és un esport totalment nou per a ells i bueno, molt contents amb la novetat i a veure, a veure com surt aquesta experiència. L'equip fa tan sols tres setmanes que ha començat els seus entrenaments i ja ha duplicat el nombre de participants. Actualment està format per 12 jugadors i jugadores que s'hauran d'enfrontar a una lliga contra altres nou equips de Catalunya. Un dels principals valors que fomenta aquest projecte és el fet de compartir l'espai d'oci i millorar l'autoestima sobre les pròpies capacitats. Malo, malísimo, si acabamos de empezar este año. Eh? No hemos hecho ni, una, ni, una, ni un partido todavía. Cuando hagamos algún partido ya te diremos. En funció dels resultats obtinguts per l'equip durant la Lliga de mano en mano, es determinarà la seva participació en competicions de Copa i Supercopa. La primera cita d'aquest nou equip serà el proper 22 d'octubre en un partit a casa contra el Club d'handbol Canovelles. L'emoció està servida, especialment per aquest grup de jugadors que per primera vegada saltaran al camp per defensar els colors del seu club. fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un nou va de cine, el d'aquesta setmana, i tot seguit la remissió del concert especial dels Refusats. Tornarem dilluns amb més actualitat en directe. Bona nit.